El comprador d'un vehicle resulta ferit de la cama amb una katana durant la discussió amb qui fa uns dies li va vendre el cotxe. Tots dos varen quedar a un carrer del polígon de Can Valero. Sembla ser que no s'hauria tramitat el canvi de nom del cotxe i per això es varen trobar a la via pública. Durant la discussió que varen tenir, el venedor va treure una katana i l'altre home es va retirar en veure que se li abalançava. Va caure i en intentar protegir-se li va fer un tall a la cama. El varen traslladar a Sant Llàtzer. No ha necessitat una intervenció quirúrgica, però sí molts punts de sutura. La Policia Nacional investiga els fets i cerca l'agressor.